Més de la meitat dels joves menors de 18 anys han begut alcohol en excés en la darrera setmana. Però l'alcohol, i en especial el vi, forma part de la cultura del país i és un producte gastronòmic de qualitat. Aquestes són les dues cares d'un mateix producte que aquest dimarts al vespre s'han tractat al Museu Tèxtil en un cicle de conferències sobre la salut, organitzada per la Regidoria d'Acció Social i Drets Civils. El sotsdirector general de Drogodependències de la Generalitat, Joan Colom, ha fet una exposició sobre els efectes nocius del consum en excés d'alcohol a la societat i sobretot en la població jove. Colom ha dit que fins a 10 grams d'alcohol diaris poden prevenir algunes malalties cardiovasculars, però a partir d'aquesta quantitat els efectes contraproduents són devastadors. En representació de l'Ajuntament, el regidor ha defensat el consum racional i moderat del vi com un costum social i cultural. El vi forma part de la nostra manera de ser, de la nostra manera de fer. Però a l'altre cantó de la balança, doncs, de tothom és sabut que efectivament tenim un problema social i de salut pública amb la gent que fa un consum exagerat d'alcohol i sobretot que en fa uns consums molt grans en uns moments molt determinats. Per la seva banda, el copropietari del restaurant Capritx, Juanjo Martínez, ha defensat el consum moderat de vi com a element cultural, producte gastronòmic i costum històric, que fins i tot ha introduït noves formes de producció per adaptar-se als nous hàbits de consum com a producte de qualitat. Els ponents han coincidit que, en cas d'un consum excessiu, productors, publicistes i administració també han d'assumir la seva part de responsabilitat.